pagès que anava amb un ase. Tira, tira, carregat amb dues carabasses enormes. Un carboner que davallava del bosc amb un ase carregat de carbó. En reparar aquelles carabassotes, romangué tot sorprès perquè no n'havia vistes mai de tan grosses i no va saber què eren. Germà, i què és això tan gros que duis dins les beasses? Demanà el carboner. I què han de ser? Ous de somera? Respongué el pagès. I els someres, que fan ous? Torna a demanar el carboner, badant uns ulls com uns salers. No han de fer ous, home! Contesta l'altre. I neixen rucs d'aquests ous, si els coven? No han de néixer, i de pressa. Voleu dir que no m'enganau? Ara? Ara és hora d'enganys. Respongué el pagès, que era més dolent que les genetes. Sobretot, ho he de tocar amb les mans, això? Escoltau, voleu que baratem el viatge? Digué el carboner. Trat fet. Digué el pagès. Mirau, si voleu que neixen aquests ous, els heu de covar 8 dies dins el llit. Els hi posau un poc separats un de l'altre i vos hi geis al mig ben estret. Si vos moveu o deis paraula, no neixeran. Quan el carboner arribà a casa seva, va fer allò que el pagès li havia dit. Quan la dona arriba, va veure la casa oberta i l'ase dins el corral. I el meu home per on se deu haver fus? Digué ella. Ha fet pressa avui. Li deu haver comprat tot el que duia per camí i deu ser a la taverna a pagar un glob. Ja vendrà en voler. En entrant dins la cambra, la dona va veure tant d'embalum damunt el llit que queda aturada. S'arrambà al capçal i va veure el seu home que només treia el caparí, més seriós que un patata. I ara, què és això? I que no estàs bo, hauries pogut dir qualque cosa així mateix. Exclamà ella. Xxxt, xxxt, exclamà ella. Xxxt, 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 feia el home amb un dit damunt la boca. Però bé, deia ella enfadada. Què és que tens colgat en aquestes hores i tan tapat? Què és això que fa tant d'embalum? Que t'ha sortit cambon a la panxa o a l'esquena? Qui tens colgat aquí davant? I el que no s'aturava de fer, amb el dit davant la boca. Ella no pogué estar que no anés a mirar què era aquell embalum i alçar el tapament d'un costat. Però ell tragué els dos braços i els estengué amb tota la força damunt el tapament a cada banda de les carabasses, perquè ella no les destapés. A la dona li vengueren mil idees, les més desbaratades. Què serà això? Un home tan encercat com era ell, fer-me aquesta. Ha d'haver traducat el cap. Ell mai havia fet aquestes coses. Això és que el seu cervell ha patit. La dona se'n va anar a les veïnades a contar-los-ho. Totes entraren dins la cambra, i ja ho crec. El trobaren covant tapat fins al nas, amb uns ulls ben oberts, mirant-les totes de dalt a baix. Ben diferent de preguntes i de repreguntes. De ver l'engrossaren, però no en pogueren treure res més que xits i més xits. I el dit a la boca, quan no tenia els braços extensos damunt el tapament per defensar les carabasses. Aviat una de les veïnades digué: Filletes meves, jo avisar-li el metge perquè no m'agrada gens el que fa aquest home. Creo que penses bé. Afegí una altra. Creo que penses bé. Afegí una altra. Aquest home té cosa. Ell mai havia fet... Aquest home té cosa. Ell mai havia fet això. Era l'home més encertat de la vida. No hi ha més remei que acudir al metge. La dona hi va consentir, i una d'aquelles veïnades amb 4 vots ja va a ser a cas metge.
que al punt se presenta a la casa del carboner. La dona li conta tot, fil per randa. El metge li va fer un parell de preguntes, però ell ben alerta a dir res. Cansat de preguntes, sense obtenir cap resposta, el metge prova de posar-lo. Febre no en té, però aquests ulls seus no són naturals. Tant pot ser que sigui molt com que no sigui res. Exclama el metge, sense saber per on prendre. Jo avisaria el capellà. Digué una veïnada. I que l'extremuncinc no sigui cosa que llavors no hi siguin atents. Aquella veïnada, com si dugués foc dins les sabates, se n'anà de pressa a cercar el capellà, que al punt se presenta amb l'extremunció. I mentre la dona feia un escàndol de plors, ja espartit amb l'escola a dir oracions i més oracions. Hola pro nobis, hola pro nobis, hola pro nobis. Quan va donar ordre que li destapassin els peus, el carboner se va veure perdut de tot. Si se descuidava una mica, se l'endurien a enterrar de viu en viu, i perquè això no li succeís, pega bot damunt el llit i comença a cridar amb tota l'ànima. Mariam el dimoni, ja no naixeran. I dit això, salta del llit i fugir pegant-se tocs pel cap. El tapament caigué i aparegueren les dues carabassotes a la vista de tothom. Quan la gent aclari que el carboner les covava esperant treure'ns dos rucs o dues ruques, o una ruca o un ruc. No vos dic les rialles que feren i encara deuen riure, si no s'han d'aturar.